convidat als Premis Crit, no com a premiat, però almenys com a convidat ja és algú. Així que acompanya'm a preparar-me. Jo crec que és com un petit reconeixement a la feina que he estat fent, que jo sé que potser no interessa com a mogollon de gent. Sé que ho seguiré fent. Tinc el modelet ja triat des de fa una setmana més o menys. Crec que m'agrada bastant, però em veig super estrany perquè realment mai he anat com amb algú semblant. Mai m'he usat cap vestit ni res. De fet, jo a la graduació del batxillerat vaig anar amb una camisa i uns pantalons normals. Bueno, aquest és l'outfit final. No s'aprecia gaire bé. És un vestit així... Se suposa que és verd i últimament l'estic veient una mica blau. Però bueno. I de sabates, unes Birkens. No sé si acaben de pagar del tot, però me la pela. Tata, vine! Que ja estava gravant. Vale, a veure, no porto les pestanyes fetes perquè sempre me les faig a l'autobús. A veure, el meu outfit és un vestit tan llarg que no s'arriba a veure al final de la càmera i l'espatlla és preciosa. Mira l'esquena. Vale, pues la mama diu que no es diu espatlles, diuen espatlles i esquena. L'esquena és preciosa. Aquí sempre passa. I ja està. I és que recentment m'he tallat el cabell, abans el portava molt llarg i llavors estava acostumada que el cabell pues, tapés una mica la part de davant. Ara el portava el cabell tan curt. Bueno. És que em va voler copiar i no li ha sortit bé la jugada. Cosites. Bueno, al final he decidit canviar-me. No porto camisa, porto una samarreta de manera curta perquè és que feia una calor impressionant. Era impossible. Aquí està la Garota, prometent... No és normal el calor que fa. Sent juny. És brutal. Com serà l'agost? Laques. Com serà l'agost? Bueno, aquí està la Garota complint la seva promesa de maquillar-se en el transport públic. Sempre ho faig. Recordant ells públics. M'ha sortit el cap de miracle. No has de parlar amb mi del transport públic. El transport públic, pues no, Miquela. Visca el transport públic. Digues no a la contaminació i als cotxes i a les motos. Comença la gala dels Premis Crit. Vols gravar tota la gala així? Perquè, vaja, no tinc espai al mort. Ara ja està. Jo crec que la Queralt Vidal. Jo voldria la Maria Vallespí, però no està aquí, llavors. I el guanyador o guanyadora en la categoria Estil de Vida és Cèlia Espanya. Compromís social, tata. Jo dic alegria de poble. Jo també, que no sembla boníssim. I la guanyadora en la categoria Guanyadora. social és per Blanca Turull. Que emoció. Ho ha dit com en plan... Sí. Bueno, pues nada. Blanca Turull. Però vaja, que ho ha dit com sin pena ni gloria, vaja. Vale, categoria d'esport. Tu què dius? Categoria d'esports. A mi m'ha agradat Odete o Camp. I el premi Jo, Loren Muñoz. d'esport és per... N'hi ha dos. Oh my god, hi ha dos. La Joan Escútia i Loren Muñoz! Hi ha algú més random que ve de compartir un premi? Vull dir, una vegada que em donen un premi l'has de compartir amb una altra persona. Jo he vist els de la sotana, que no sabia qui era, però quan m'ha aparegut les imatges sí que sé qui són. Sí? Llavors vull que guanyin ells. El dolcet pel cafè, perquè em va agradar. El dolcet pel cafè. Vámonos! La primera que encertes, bien! Jo estic entre la Paula Xaodan o el Guillem Entre Carrés. la Paula i el Guillem, els dos encertats. El guanyador, guanyadora o guanyadori d'aquesta categoria creadora emergent catalana és Costa Rica! El discurs per les mallorquins m'ha agradat. És que els països catalans. El premi d'Articultura espera l'Evquiví.
Vale, informació i actualitat, jo he de dir que valori preu perquè les conec són moltíssimes i m'encanta el seu contingut. La veritat és que han sigut molt maques, així que... Valori preu for the win. Y el guanyador en la categoría Informació i Actualitat és... El que ens està passant a nosaltres us pot passar a vosaltres, a l'X també està passant, en certa mesura. Salut i República i Carlos Mazón de Visió. Vale, opinions de la gala dels Premis Crit, Carlota? Si vaig mirant al terra, disculpeu, perquè és que si no puc Si no se la caure. fot. Sí, total. No te la fotis. He de dir que els presentadors, molt top, m'han agradat molt, perquè entre el noi, que era molt timidillo, però l'altre tenia com moltíssima xispa, doncs Sí, la veritat. la veritat és que han sigut com la combi perfecta. I ja està. Fins aquí seria la setmana i el dia. Moltes gràcies per... Subscriviu-vos, exacte, sí, aquestes coses que es diuen. seguiu-lo a Instagram i TikTok, que sembla un creador de contingut de primeres, això sempre s'ha de dir. No us oblideu de seguir-me a Instagram i a Sí, sí, TikTok sí, per ja. veure la meva vida i coses Exacte. vàries que Sobretot- penso. Bueno, espera, si no el maten Sí, primer. adeu.